Gràcies, Albert. Amb aquesta situació, ara per ara, donarien suport a la moció de censura al PSOE, Units Podem, Esquerra Republicana, Compromís i Bildu. El PDeCAT ho decidirà demà, en funció del discurs de Pedro Sánchez. I amb tot això, el PNB pot ser clau per decantar si triomfa o no la moció. A la banda del no, hi ha decidits els vots del PP i de Ciutadans, que sense el PNB no sumen prou amb els altres partits minoritaris per rebutjar-la. Si el PNB es decantés pel sí, Sánchez podria, doncs, fer fora del govern Mariano Rajoy. L'executiva dels nacionalistes bascos es reunirà demà de forma extraordinària. Quins arguments debatran per prendre aquesta decisió transcendent? Montserrat Vila. El PNB està contra les cordes i més incòmode que mai. Per això, la cúpula del Partit Nacionalista Basc estira el temps fins a l'últim minut i sembla que fins demà, després de